Avui, taller d'Scrabble aquí a l'Ursat, a Perpinyà. Bé, el de l'avió és algo anecdòtic. Entrem i comencem allà dalt al tercer pis a fer el taller d'Scrabble amb els alumnes de català. Ens comenta Pasqual Tirac, professor de català d'aquest liceu. Nosaltres ens preparem pel segon torneig d'Scrabble Catalunya Nord i el volem guanyar. Aquest any Mallol vol prendre-li el regnat a Burquén, campiona del primer campionat que es va fer aquí a Perpinyà. I recordeu, jugant també aprenem a estimar la llengua. Juguem en català.